Avui a Palma, investigadors i responsables polítics de tota Europa debaten sobre com erradicar el consum d'alcohol entre els més joves. Volen evitar que els menors associïn l'oci amb la beguda. Anem fins allà en directe, a un lloc on se celebren aquestes jornades. Hi ha el nostre company, Pablo Peral. Pablo, què diuen els experts? Bon dia. Doncs els més de 70 experts que hi participen en aquestes jornades coincideixen a l'hora de destacar el fet que els menors residents a Balears tenen una major facilitat a l'hora d'accedir a l'alcohol respecte a altres indrets d'Europa. A part d'aquests experts, també hi assisteixen representants municipals de les 7 ciutats europees que han participat en un estudi pioner a l'hora de en la prevenció del consum d'alcohol per part dels menors. Una d'aquestes ciutats és Palma. Els encarregats d'elaborar aquest estudi a ciutat han destacat han pogut demostrar que a grans superfícies comercials venen begudes alcohòliques a menors. Al manco aquests menors tenen una major facilitat per accedir-hi. També hi ha assistit la delegada del govern per al Pla Nacional de Drogues, que ha coincidit en destacar aquestes característiques especials de Balears, al mateix temps que també ha destacat que durant els darrers anys les tasques de prevenció han tingut un èxit a tot l'Estat, aconseguint endarrerir l'edat d'inici del consum d'alcohol dels 14 anys fins als 15. Sí, los objetivos de los programas de prevención siempre son que la edad de inicio sea lo más tarde posible para las consecuencias que sean las menos y después que los consumos no sean abusivos para evitar todas las consecuencias que tiene el consumo abusivo de cualquier sustancia. Que hay que tener normativas, hay que tener medidas que cambia el ambiente en donde la gente toma sus decisiones sobre consumo, reconociendo que somos seres automáticos. Mucho de lo que hacemos, lo hacemos porque vemos otros haciéndolo.